Bé, com deia la Gemma, les pintures que decoren els absis de Santa Maria i Sant Miquel són, sens dubte, un dels elements més singulars del conjunt de la Seu d'Éguera. Un element que ha sigut motiu de controvèrsia, sobretot per la cronologia i per la identificació d'alguns temes iconogràfics. Bé, des de finals del segle XIX, les pintures que decoren els absis de Sant Miquel i Santa Maria han despertat l'interès de la historiografia per la seva singularitat. A partir de les primeres publicacions de Puig i Cadafalch fins a l'actualitat, la iconografia de les pintures i el problema de la datació ha sigut el motiu de debat entre els investigadors. Els estudis de Puig i Cadafalch van inaugurar un debat historiogràfic bipolaritzat sobre la cronologia, que ha perdurat fins als nostres dies. D'una banda, s'ha una cronologia carolíngia per les mateixes, és el cas dels estudis de Guàrdia, Mancho, Pijuat, entre d'altres. I de l'altra, aquells que la situen a l'antiguitat tardana, és a dir, al segle VI. Són els estudis del propi Puig i Cadafalch, que és qui inaugura aquesta cronologia, i darrerament els estudis arqueològics de la Gemma García, l'Antonio Moro, els estudis artístics del Domènec Ferran, els epigràfics de Gorostegui López i jo mateix. En aquest sentit, els darrers estudis històrico-artístics, com deia, arqueològics, tècnics, epigràfics, han aportat nous arguments que suggereixen cap a una datació més alta del segle VI. Aquestes noves troballes ens obliguen a revisar aquesta, podríem dir, ja vella qüestió, en altres termes, i explorar un nou context per a les pintures. En primer lloc, és molt probable que l'elecció de la iconografia de Terrassa estigui directament relacionada amb els debats sobre l'heretgia arriana que va tenir lloc a l'Hispània visigoda. En segon lloc, hem de preguntar-nos si les pintures de Santa Maria i Sant Miquel poden ser considerades com un possible testimoni d'una tradició pictòrica dels segles VI-VII molt vinculada a l'Orient Mediterrani. A tot això cal afegir el nou escenari que proposaré en aquesta comunicació i que vincula les característiques formals de les pintures amb la litúrgia d'època visigoda. Bé, el redescobriment de les pintures murals de Terrassa es produeix a finals del segle XIX i els primers decennis de la pintura de la centúria següent. El 25 de desembre de l'any 1892, el setmanari Ègara es feia ressò de l'existència d'uns frescos a l'interior de Sant Miquel que havien estat trobats precisament per Puig i Cadafalch. En aquest moment, les pintures es trobaven ocultes sota una pel·lícula de calç que cobria tot l'absis, presidit al seu torn pel retaule gòtic dels Sants Abdó i Serena. Aquí es pot veure perfectament aquesta imatge, l'interior de Sant Miquel, amb el retaule dels Sants Abdó i Serena i darrere les pintures amagades. Després de la restauració realitzada a l'interior de Sant Miquel durant els anys 27 i 28, en el marc dels treballs arqueològics dirigits per Puig i Cadafalch, les pintures criden l'atenció dels historiadors de l'època, com Josep Solí Palet i Walter Kuhn, que duen a terme un primer anàlisi. Després d'aquests primers estudis, Josep Puig i Cadafalch publica una contribució que serà fonamental per l'estudi de les pintures, amb el títol Les pintures del segle VI de la catedral d'Ègara, Terrassa, en la qual l'historiador exposa per primera vegada la seva hipòtesi cronològica. Són les pintures del segle VI vinculat a alguns conjunts de l'Orient Mediterrani. El seu article és de gran importància, ja que, a més de recollir les primeres fotografies de Sant Miquel i Santa Maria, Puig i Cadafalch encarrega uns dibuixos de Santa Maria que són de gran importància, ja que ens permeten conèixer alguns dels temes iconogràfics. Hi podeu veure el dibuix que ell encarrega i que actualment es conserva al Servei de Patrimoni Arquitectònic de la Diputació de Barcelona. Pel que fa a Santa Maria, els frescos van gaudir d'una fortuna similar. L'any 1918 es retira el retaule major de Sant Ruf del presbiteri, que podeu veure aquí a la imatge, i apareix la decoració gòtica que cobria la totalitat del mur. En aquesta decoració gòtica, ja Puig i Cadafalch veu els vestigis de la decoració pictòrica subjacent. Ho podeu veure aquí, a la imatge de la vostra dreta, on es veu la imatge d'un crucificat subjacent a les pintures gòtiques.
Això fa despertar l'interès per les pintures antigues i finalment es produeix l'arrencament de les pintures gòtiques l'any 1937. Aquí podeu veure una imatge d'aquest procés d'arrencament amb la tècnica de l'estrapo d'aquestes pintures gòtiques que actualment es conserven al Museu de Terrassa. Quina és la iconografia d'ambdós absis? Bé, l'absis de Sant Miquel acull el que diem una teofania sinòptica. Una teofania sinòptica és aquella teofania que utilitza diverses fonts. En el cas de Sant Miquel, aquí podeu veure una imatge de l'actualitat i aquí ampliada de la teofania, la imatge del Crist en majestat, intronitzat, i jo utilitzaré aquest dibuix reconstructiu que és una proposta d'Arcor, és l'empresa que va treballar la restauració de Sant Miquel. Què tenim? Una teofania sinòptica, és a dir, la font primària és l'ascensió de Crist, però que utilitza altres fonts com la visió d'Ezequiel. Què tenim de la visió d'Ezequiel? Les rodes del carró d'Ezequiel, com podeu veure al registre inferior. No sé si puc indicar jo amb el ratolí. Si indico, em veuen? No es veu, oi? Sí, vale, ara sí. De la visió d'Ezequiel, què tenim? Doncs les rodes del carró d'Ezequiel i el tron, però la resta, és a dir, la resta són elements propis de l'ascensió, que és contemplada pels apòstols. Això en diem una teofania sinòptica, que barreja dues fonts. Diversos indicis em porten a pensar que els comitents de Terrassa van conèixer un model oriental per aquesta teofania. Va poder inspirar aquestes pintures, concretament les teofanies predominants de l'art sirio-palestí i copte dels segles VI i VII. D'una banda, com deia, alguns elements iconogràfics, com els 4 àngels que sostenen la màndorla en què Crist ascendeix al cel com un basileus celeste, és el que trobem a Sant Miquel, ens remeten a les ascensions sirio-palestines, com la que podem veure a l'Evangeliari de Rabula. És un dels exemples més cèlebres d'aquestes ascensions d'origen sirio-palestí, també datada del segle VI. De la mateixa manera, aquesta imago clipeata de Crist conduïda al cel per 4 àngels apareix també en algunes ampulae procedents de Terra Santa. Les més interessants són les que es conserven a Monza. Aquestes ampulae van ser estudiades i treballades precisament per André Gravar, que alguns anys més tard parlarà també sobre Terrassa. Tanmateix, el model més proper a la teofania de Terrassa cal buscar-lo a les teofanies coptes del segle VI, com la de Kuwet el Hawa, o a les trobades al monestir de Sant Apol·lo de Baghuit. Com sabeu, Baghuit era un conjunt monàstic molt ric a nivell pictòric per totes les cel·les que es conservaven i el Museu Copte del Caire conserva alguns d'aquests testimonis. Alguns dels exemples més cèlebres són la capella 17 i 42, com podeu veure aquí, on hi ha la representació també d'una teofania contemplada pels apòstols, o aquesta, potser no tan coneguda, i haig de donar les gràcies a la Mary Copelian del Museu Copte del Caire perquè m'ha facilitat totes les imatges, i podem veure un exemple molt proper. En aquest cas també trobem una teofania contemplada pels apòstols i la representació del Sol i la Lluna, la representació de la Lluna i el Sol, a esquerra i dreta d'aquesta teofania. És a dir, una representació molt propera al que trobem a Terrassa i a més amb inscripcions que identifiquen cadascun dels personatges. És el que trobarem també a Terrassa. En el cas de Terrassa, l'episodi històric de l'Ascensió és un pretext per explicar a través d'una teofania les veritats teològiques sobre l'encarnació i la divinitat de Crist, temes àmpliament debatuts als grans concilis ecumènics, Nicea, Efes o Calcedònia. D'altra banda, a Sant Miquel no trobem una ascensió del tipus que s'anomena occidental, del tipus hel·lenístic, que mostra a Crist ascendint al cel des d'una muntanya, com veiem en aquest díptic de Múnich del segle V. És a dir, la fórmula adoptada és el de les teofanies, de les ascensions de tipus orientals. Els principals trets d'aquestes teofanies orientals són definits al segle V, en el marc de totes aquestes querelles contra l'arrianisme, etc.
En relació a aquesta idea, Yves Christie va suggerir que aquestes ascensions de tipus orientals, coptes o sirio-palestines, no arriben a Occident abans del segle IX. Jo no hi estic d'acord. Crec que aquestes imatges dogmàtiques sí que van poder arribar a l'Occident mediterrani al segle VI en aquells contextos en què el debat sobre la natura de Crist era vigent. I com veurem més endavant, en ple segle VI, la península ibèrica va ser l'escenari de la disputa mantinguda entre arrians i catòlics, que ahir en parlàvem, precisament sobre la doble naturalesa de Crist. És a dir, aquestes imatges van poder arribar a partir del segle VI en aquells contextos on aquest debat sobre la natura de Crist sí que hi era vigent, no cal esperar al segle IX. A favor d'aquesta hipòtesi, cal subratllar la importància d'aquesta inscripció que hi ha al limbe de Crist, la inscripció Crist Emmanuel. Aquesta denominació apareix per primera vegada en la profecia d'Isaïes sobre el Messies, però és Mateu qui revela el significat del nom. La verge quedarà embarassada i tindrà un fill al que posaran per nom Emmanuel, que vol dir Déu amb nosaltres. Es tracta, per tant, d'un títol aplicat a Crist que va ser utilitzat per proclamar la seva doble natura humana i divina. La importància de l'Emmanuel explica que aquest terme fos precisament utilitzat en aquest moment per l'exègesi cristiana per lluitar contra les heretgies. L'arrianisme, el monofisisme, l'estorianisme, que són combatudes pels grans concilis ecumènics. Per aquest motiu, no és casualitat que trobem aquest títol, Emmanuel, Déu amb nosaltres, que posa de manifest la natura divina de Crist, no només a Terrassa, sinó a l'Empolei de pelegrinatge procedents de Terra Santa. Us torno a posar un exemple de Monza, on trobem la verge entronitzada i hi ha la inscripció Emanoia, una altra vegada, Emmanuel, Déu amb nosaltres. Per tant, es posa de manifest aquesta natura divina de Crist. La inscripció Emmanuel és molt singular a Terrassa. És quelcom, no diré excepcional, perquè apareix en altres obres artístiques, però sí que ens dona moltes pistes sobre la iconografia i la cronologia. Un altre dels elements singulars de Terrassa és el tema dels cortinatges pintats. Al registre inferior, al Col·legi Apostòlic, hi ha 2 cortinatges pintats que una part de la historiografia ha considerat que són elements purament decoratius. Pel contrari, jo crec que els cortinatges de Terrassa no tenen una funció decorativa. És una al·lusió a l'acte cultural de contemplació i de revelació que té lloc a l'absis. És a dir, els apòstols observen, els hi és revelada aquesta teofania i ho fan a través d'uns cortinatges. La finalitat de la teofania de Sant Miquel no és commemorar un episodi històric concret, és a dir, l'objectiu no és commemorar l'ascensió, sinó situar el fidel davant de la manifestació de la divinitat. Per aquest motiu, els cortinatges probablement el que fan és evocar un cortinatge real que hi havia a Sant Miquel i que cobria les pintures. De manera que les pintures o aquesta teofania segurament només era revelada als fidels en uns determinats moments del culte. Coneixem exemples molt cèlebres d'aquesta idea que ja no només pintures, sinó imatges eren ocultes per uns cortinatges. Aquí us mostro un exemple de l'Evangelari d'Exmiasdin, de la segona meitat del segle VI, a Constantinoble, i el que representa és la verge entronitzada, que era coberta per un cortinatge i era revelada en uns determinats moments als fidels. Els cortinatges apareixen precisament o són molt recurrents a les teofanies coptes, o la representació de l'ascensió, com podeu veure aquí el Mualaca, aquesta llinda amb la representació de l'ascensió, ho veieu en un lateral, uns cortinatges i al centre l'ascensió. També apareixen, i aquest exemple és molt interessant i molt suggerent, al Pentateuc d'Absburham, un manuscrit de cronologia també molt controvertida, però que la historiografia ha situat tradicionalment entre el segle VI-VII, i també amb una procedència molt discutida. S'ha dit que podia venir de Síria, del nord d'Àfrica o fins i tot de l'Hispània visigoda. En qualsevol cas, crec que l'aspecte més interessant del Pentateuc és la presència dels cortinatges. I la presència dels cortinatges és la representació del tabernacle.
Sabem que el tabernacle era un espai rectangular que tenia dos àmbits. Us mostro aquí una recreació moderna, però l'he trobat molt encertada. Tenia dos àmbits, no? El lloc que contenia la menorà, és a dir, el canal dels 7 braços, i l'espai del Sancta Sanctorum. Aquest espai del Sancta Sanctorum, precisament, estava delimitat també per uns cortinatges, i era l'espai on es preservava l'arca de l'Aliança. És precisament el que trobem, aquesta imatge que es mostrava del Pentateuc, uns cortinatges que revelen l'espai del Sancta Sanctorum. Bé, la representació de cortinatges en l'art de la tardoantiguitat o alta edat mitjana, com li voleu dir, és infinita. El trobem a Sant Apolinar Nuovo, a Ravenna, al segle VI, aquests cortinatges del Palau de Teodoric. A Ravenna també apareix en aquesta escena d'Abraham, Abel i Melquisedec. I trobem també en contextos ben diversos, al segle VI, VII, com aquestes bíblies de Garima, Etiòpia. Sabeu, Etiòpia és un dels primers llocs, és el segon lloc després d'Armènia en ser cristianitzat. I l'art etíop d'aquesta època, segle VI, VII, és quelcom encara per, jo diria, de redescobrir. Però hi ha exemples molt interessants, com aquestes bíblies de Garima, on trobem la representació dels cortinatges, com veiem al Pentateuc, o com podem veure a Ravenna. Com us deia, a Etiòpia hi ha exemples molt, molt interessants. Un d'ells és aquest conjunt pictòric d'Abuna Yemata, datat al segle V, que està en un lloc molt inhòspit, on trobem, en aquest cas no us he posat la imatge pels cortinatges, sinó per la representació d'aquests registres concèntrics amb l'apostolat i aquest estil molt naïf que d'alguna manera ens recorda el que hi ha a Terrassa. És sorprenent que hi hagi punts de contacte entre Terrassa i coses de l'Egipte copte, d'Etiòpia, però té una raó de ser, si és que acceptem aquesta ubicació del cicle pictòric de Terrassa en aquest context d'expansió i de cristianització al Mediterrani als segles VI i VII. Aquí podeu veure una altra imatge, aquest conjunt etíop, molt naïf, com Terrassa, i on precisament un dels personatges es porta la mà a la boca. Bé, exemples de cortinatges, com us deia, infinits. En aquest context del segle VI, VII, i podríem allargar fins al VIII, les bíblies de Lindisfarne, que sé que a la Gemma li encanta, totes les miniatures de l'art insular, doncs aquí teniu un altre exemple. Bé, en relació a la hipòtesi sobre la presència de cortinatges de Sant Miquel, els estudis de Slunk i més tard d'Isidro Bango van demostrar que hi havia cancells tancant l'embocadura de l'absis en diverses esglésies de l'Hispània visigoda. Sobre aquests cancells, que restringien l'accés a l'altar, es col·locava una cortina que adornava l'art d'inglès i ocultava la visió de l'absis. Tot i que es tracta d'un exemple tardà, a mi em sembla molt suggerent aquesta imatge del Beatus de Girona, que representa l'església de Sardes, i on precisament veiem un doble nivell i l'altar cobert per uns cortinatges. Probablement el que veiem aquí, aquesta imatge tardana, és que és el que hauria d'haver-hi a Sant Miquel. Les pintures estarien ocultes darrere d'un cortinatge i aquest acte de contemplació de la teofania es hauria de produir només en uns determinats moments. Un altre dels elements fascinants de les pintures de Sant Miquel és la gestualitat dels apòstols. Aquesta imatge s'ha convertit en una icona de Terrassa, aquest gest dels apòstols que contempla la teofania i que es porten una mà a la boca i l'altra la col·loquen al colze. Aquests realitzen una genuflexió. Sobre la interpretació de la gestualitat, André Gravar va suggerir que la genuflexió de Terrassa tenia el seu origen en un ritual egipci de pregària. I pel que fa a la boca, es tractaria d'un gest que acompanya la lectura de salms i alhora un signe de protecció perquè els dimonis no entrin per la boca. A partir d'aquesta idea suggerida per Gravar, que sempre he trobat molt interessant, l'article que escriu Gravar l'any 1945 és un dels millors articles que s'ha fet sobre Terrassa i crec que ha passat força desapercebut, jo crec que, sens dubte, la imatge de Terrassa és la codificació visual d'un ritus litúrgic. Després, al debat en podem parlar amb els especialistes a la litúrgia,
però jo crec que és la codificació visual d'una forma de cant litúrgic, amb origen a les litúrgies orientals. A favor d'aquesta hipòtesi, de que a Terrassa no és la iconografia del silenci, com s'havia dit, no estan en silenci, és tot el contrari, estan cantant. A favor d'aquesta hipòtesi tenim la reveladora imatge de les pintures de la capella 28 de Bagwit, tornem a anar a l'Egipte copte. Actualment estan desaparegudes, però desafortunadament desaparegudes, però per sort conservem una aquarel·la que està al Museu Egipci, al Museu Copte del Caire, que ens permet veure com eren aquestes pintures. I aquesta aquarel·la el que veiem són 3 personatges amb la mateixa gestualitat de Terrassa i amb unes inscripcions. Què diuen aquestes inscripcions en copte? Saltes, són salmistes. Aquests 3 personatges són salmistes. Per tant, el que fan és cantar. Vaig consultar i vaig enviar les imatges a alguns musicòlegs per intentar resoldre l'enigma i el que em van dir és que probablement el fet de posar la mà a la boca actua com a sordina, com a amplificació del so, i posar la mà al colze, això fa de ressonància al crani. Bé, en tot cas, jo crec que la imatge de Bagwit és prou significativa i amb la inscripció apareixen aquests salmistes i no hem de parlar de la iconografia del silenci, sinó que estan cantant, sens dubte. Sobre l'origen d'aquest gest, jo crec que es tracta d'un sincretisme. Es tracta d'un sincretisme que té el seu origen a l'Egipte faraònic. I concretament el déu de la música Ihi, que habitualment es representa agenollat i amb un dit al llavi. A l'antic Egipte, els cantaires apareixen generalment representats amb una mà cobrint el pavelló auricular i, per extensió, a la litúrgia copta els cantants fan el mateix. Probablement el que es produeix és un sincretisme amb origen a l'Egipte faraònic, aquest déu de la música Ihi. Aquí podeu veure una imatge d'un cantant egipci a la tomba d'Iti, on veiem aquest gest que probablement més tard les litúrgies coptes adopten. En aquest sentit, crec que la gestualitat dels apòstols de Sant Miquel podria ser la vocació plàstica d'algun càntic de la litúrgia mozàrab, que tenia lloc a l'interior de l'edifici, però amb origen a les litúrgies orientals. Baumer va ser un dels primers autors a trobar en la litúrgia mozàrab una forta influència de les litúrgies orientals bizantines i que atribueix el contacte dels gots amb els grecs. De quins càntics es pot tractar? Bé, jo crec que determinar els ritus que tenien lloc a l'interior de Sant Miquel és una feina encara per fer, que s'hi està treballant i convé seguir treballant. No obstant això, no em sembla una bogeria pensar que les pintures de Terrassa tenen una arrel litúrgica, és a dir, tenen com a font un text litúrgic, ja sigui el cant d'algun himne, hi ha molts himnes de la litúrgia mozàrab, aquí he posat alguns, l'himne per l'ascensió del Senyor, l'himne per la resurrecció del Senyor, himnes en el qual es posava de manifest el Crist Emmanuel, aquest caràcter diví de Crist. Podria ser la codificació visual del trisagi. El trisagi és un cant cantat a la litúrgia, que és un ressò del passatge bíblic en què els serafins aclamen el Senyor, Sant, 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 Senyor Totpoderós. De fet, Van der Meer, l'any 1978, que va escriure un llibre sobre les teofanies, diu que aquestes teofanies de Bagwit són una vocació plàstica del trisagi. I el que hi ha al llibre, aquesta imatge que podeu veure de la capella 17 del Bagwit, es pot llegir aquest Santus, Santus, Santus. A Terrassa no sabem si posava això, perquè la inscripció del llibre és il·legible. En qualsevol cas, jo crec que a Sant Miquel hi ha un coneixement de tot aquest món copte, ja sigui a través de la litúrgia o el préstec directe de models iconogràfics amb aquesta gestualitat. L'arrel copta justificaria també la sorprenent presència d'aquesta gestualitat a manuscrits insulars produïts a Gran Bretanya entre els segles VII i VIII, com l'Evangeliari Cuthbert de Viena. No és la mateixa gestualitat, perquè en aquest cas no està cantant, sembla que es toca la barba, però em sembla molt suggerent aquesta imatge.
En el cas de les Illes Britàniques, la via de transmissió probablement van ser els missioners irlandesos que viatgen a Egipte, bressol, com sabeu, del monaquisme. De fet, sabem que la litúrgia de l'Església celta contenia elements egipcis i sirians, és a dir, probablement el món irlandès i de Terrassa tenen la mateixa font i vinculació amb el món copte. En tot cas, la teofania de les pintures de Sant Miquel, revelada després dels cortinatges, la reverberació dels cants litúrgics a l'arquitectura àurea de Sant Miquel i la llum reflectida en el marbre de les columnes i capitells devia provocar una particular experiència estètica en aquells fidels que estaven a l'interior de l'edifici i veien la teofania revelada pels cortinatges. Podríem dir, una performance litúrgica de l'època, a la que interactuava allò que era real, és a dir, l'arquitectura, allò que es percebia, era la teofania, i allò que s'imaginava. Bé, la descripció de les pintures de Santa Maria és una mica més dificultosa perquè, malauradament, no es conserven en tan bon estat com les de Sant Miquel. La pintura s'organitza a través de diversos registres concèntrics. Aquesta organització s'ha posat històricament en relació, com sabeu, amb la cúpula de Centcelles. Sempre s'ha establert el paral·lel i que podria haver funcionat com a referent. Tanmateix, jo crec que els paral·lels els tornem a trobar una altra vegada a l'Egipte copte, l'Egipte cristià. Trobem exemples molt significatius, com la Capella de la Pau de la necròpolis d'El Bakawat, a Egipte, datada entre els segles VI i VIII, i aquesta distribució a través de registres concèntrics també és molt freqüent en teixits coptes, com el cas de l'Orbiculus de Sant Josep del segle VII. Crec que està sonant un telèfon, una alarma, pot ser? Pot ser la meva, Són coses del directe, sí, és. Sempre sona a les 9:30. Sí, una estoneta, el trobes? No? Bueno, seguim. Sí? Has trobat? Fes així, al costat. Molt bé. Estic en tot, ja ho veieu, Bé, en tot cas, com us deia, aquí el referent que s'ha posat sempre és Centcelles i tornem a trobar al món oriental alguns dels referents, ja sigui el Bakawat d'Egipte o aquest Orbiculus de Sant Josep, o el cas d'aquestes pintures que us mostrava d'Etiòpia, on també trobem aquesta distribució en registres concèntrics. El motiu cenital de Santa Maria està format per dos quadrats que formen una estrella de 8 puntes, com veieu, al voltant del qual trobem motius decoratius amb plomes de paó i una gran corona de llaurer. Tots dos temes tenen una profunda arrel cristiana i estan vinculats al triomf i resurrecció de Crist. Apareixen en manuscrits i altres manuscrits il·luminats i mosaics de la tardor d'antiguitat, com és el cas del mosaic de la rotonda de Sant Jordi de Salònica, entre altres exemples. Aquest motiu de quadrats superposats el trobem també al Dioscuri des de Viena del segle VI, un manuscrit encarregat per la princesa bizantina Anicia Juliana, i l'he trobat també, això em sembla molt suggerent, algunes cobertes d'evangeliaris d'origen copte que es conserven a la Pierpont Library. Això és un dibuix d'una coberta d'un evangeliari present al món copte, d'una datació també molt incerta, però on trobem la representació d'aquest motiu de quadrats superposats. Bé, pel que fa a la iconografia, la tesi doctoral del doctor Carles Mancho i més tard publicada al volum de Brépols, jo crec que va posar una mica de llum a la identificació d'alguns dels temes iconogràfics. Mancho proposa que algunes de les escenes són visibles des de la nau i altres són visibles des de l'altar, des del presbiteri. Aquelles visibles des de la nau trobaríem el prendiment de Crist, que ho podeu veure aquí marcat, el prendiment de Crist a l'hort de Getsemaní,
l'entrega de les claus a Sant Pere i la negació i escenes de predicació de Sant Pau. La proposta d'identificació, ara per ara, a mi em sembla totalment correcta. D'altra banda, segons la proposta del doctor Carles Mancho, altres escenes són visibles des de l'interior de la nau. Seria el cas de la representació de la mort d'Aitòfel, que seria aquest crucificat, la mort d'Absalom, seria el personatge penjat, no sé si veieu el ratolí, sí, oi? No? Ara no. Ara no. No? Podem recuperar el ratolí, perquè aquesta sí que m'interessa que la vegin. Vale, perfecte, sí. Doncs tindríem la mort d'Absalom, segons el relat de Samuel, Absalom es revolta contra el seu pare, el rei David, i aquesta revolta s'hi uneix el seu ajudant Aitòfel. Finalment, aquest cop d'estat no triomfa i Absalom acaba mort, penjat per la seva llarga cabellera d'un arbre. Per tant, aquí tindríem la representació d'Aitòfel, la mort d'Absalom, i finalment aquí el plany del rei David apareixeria representat en un tron. Bé, la identificació del personatge penjat com a Absalom i el plany del rei David a mi em sembla correcta, però no hi estic d'acord amb la representació del crucificat. El crucificat de Terrassa, que és una de les escenes que millor es veu quan estàs allà in situ. Mancho va proposar que, com us deia, el personatge penjat era Aitòfel. Tanmateix, si anem al text bíblic, diu que Aitòfel, al marc d'aquesta revolta, al final, com veu que la revolta no triomfa, s'acaba penjant. No és crucificat. A més, d'altra banda, Puig i Cadafal va suggerir que probablement el crucificat podria ser Crist, és la crucifixió. Identificar aquest personatge amb la crucifixió té un problema i és, com sabeu, Crist generalment apareix representat amb el colòbium o perizoma i no amb aquesta mena de malles esportives com ho fa aquest personatge. Qui es podia tractar? Doncs probablement és un dels lladres, apareix crucificat amb Crist, Dimes o Gestes. Però per recolzar aquesta hipòtesi ens falta una figura clau, que és la crucifixió. Bé, les darreres intervencions de restauració des del terme per Trácer van posar de manifest l'existència d'un element que, com podeu veure, podria tractar-se de la creu. Un segon, torno enrere. Aquí podeu veure, això és el dibuix, la línia resseguida que va fer Trácer i que ens permetria identificar aquesta... De fet, s'hi veuen fins i tot uns peus. Veieu a la part inferior hi ha el relleu. Per tant, podria tractar-se de la crucifixió, en el centre de la crucifixió de Crist, i apareix crucificat juntament els dos lladres. Un el veieu a la imatge, l'altre estaria també en una posició inferior i més petita, i al costat d'un altre personatge que seria el Longinos, seguint el model de les crucifixions de l'època, segle VI-VII, com podem trobar a l'Evangeliari de Ràbula. Aquí podem veure un detall i si us fixeu, bueno, ara no... Sí, perfecte. Si us veieu, aquí tindríem la creu, la crucifixió, aquí hi hauria una altra creu més petita en paral·lel a aquesta i el Longinos, que és el personatge que clava la llança sobre la crucifixió. Per tant, tindríem crucifixió, la mort d'Absalom i, finalment, el plany del rei David. Aquí tenim la representació d'Absalom, penjat, estic d'acord amb aquesta proposta, una miniatura més tardana, una miniatura gòtica on podem veure aquest episodi d'Absalom, i aquí també us poso una miniatura, també és molt tardana, és gòtica, però perquè veieu que no és estrany posar la mort d'Absalom al costat de la crucifixió, tal com podem trobar a Terrassa. Bé, al segon registre, per avançar, trobem la representació de la Verge entronitzada aclamada per apòstols i profetes. Actualment, veure-ho in situ és molt difícil. Aquí tindríem la representació de la Verge Theotokos, entronitzada,
i us poso els dibuixos que van a fer Puig i Cadafalch, on trobem a la part central, aquí tindríem la Verge entronitzada i esquerra i dreta, en el moment que és aclamada per apòstols i profetes. I amb això arribem al que podríem definir el gran debat del segle XX. Des del seu descobriment, com us deia, a inicis de la centúria passada, les pintures han estat en una mena de llims dels justos, esperant una datació definitiva i irrefutable. D'una banda, tenim la datació carolíngia, defensada, com us deia, més darrerament, per Milagros Guàrdia, Carles Mancho. Aquest últim va proposar que les pintures van ser o haurien estat realitzades durant la segona meitat del segle IX gràcies a la tasca de comitència del bisbe de Barcelona, Froduí, bisbe entre el 861 i 890, en un intent de legitimar el seu poder i el de la seu de Barcelona davant d'aquells que des d'Ègara volien fer una mena de cop d'estat i recuperar els drets de l'antiga seu d'Ègara. D'altra banda, tenim la hipòtesi, cronologia segle VI, entre els quals Puig i Cadafalch, més darrerament, Domènec Ferran i jo mateix. En relació al debat, el primer que hem de tenir en compte és que la història de l'art no és una ciència exacta, és una hermenèutica, una disciplina que interpreta un objecte en funció del nostre coneixement del passat. En el cas de les pintures de Terrassa, crec que la nostra tasca ha de ser dur a terme una visió molt més àmplia, molt més holística, és a dir, analitzar-les en un context molt més ampli. I aquest context és el de la Mediterrània al segle VI i VII, a partir de la renovatio imperi de l'emperador Justinià. A partir del govern de Justinià i durant el segle VI-VII es va produir un context favorable a la Mediterrània per la circulació i la transferència artística. En aquest moment, l'imperi bizantí s'expandeix fins a Occident, amb la recuperació del nord d'Àfrica als vàndals, Sicília, Sardenya, Dalmàcia, Ràvena, com sabeu. A més, des del 552 fins al 625, l'imperi bizantí va mantenir una forta presència al sud d'Hispània i va crear la província amb el nom d'Espanya, com sabeu. No obstant això, jo no crec que la creació d'aquesta província bizantina d'Hispània sigui el motiu d'aquest caràcter oriental de les pintures de Terrassa. Fa alguns anys sí que tenia els dubtes, ara crec que no, estic convençut que no. Aquesta expansió bizantina, en tot cas, justificaria la presència de temes i motius tan similars a escenaris tan dispars, com a Síria, on trobem l'Evangelia de Ràbula, a El Baghuit, on trobem aquestes teofanies coptes, a Osios David, de Salònica, també tenim una representació de la visió d'Ezequiel, molt primerenca, segle VI, i Terrassa. Quina va ser, per tant, la via de recepció d'aquests temes, podem dir, d'arrel oriental, si no és aquesta província bizantina d'Hispània? En primer lloc, crec que hem de valorar fins a quin punt l'assimilació d'aquestes litúrgies orientals a la litúrgia mozàrab o hispano-visigoda va poder influir en la selecció de determinats temes. Com ja he comentat, Baumer va ser un dels primers autors a trobar la litúrgia mozàrab una forta influència de les litúrgies orientals bizantines, que va atribuir al contacte dels gots amb els grecs. Encara que en conjunt la litúrgia visigoda hispana és una litúrgia d'Occident, importada des de Roma, diversos autors han assenyalat els punts de contacte amb aquestes litúrgies orientals. Aquesta afirmació té la millor expressió a les pintures del Baghuit, on trobem uns salmistes amb la mateixa expressió que les pintures de Terrassa. Per tant, probablement, la font és un text litúrgic. En segon lloc, hem de plantejar una segona possibilitat per aquesta via de transferència de repertoris, no només la litúrgia arriba, sinó el coneixement directe d'aquests temes i motius a través del contacte amb l'Orient Mediterrani. En relació a aquesta idea, crec que la seu metropolitana de Tarragona, a la qual la seu episcopal, no oblidem, estava subordinada, perquè sempre parlem de seu d'Ègara a Barcelona, però oblidem Tarragona, podia haver jugat un paper determinant tant en la recepció de clergues procedent del món oriental com en el viatge orient de clergues de la Tarraconense, és a dir, un contacte d'anada i tornada.
En aquest sentit, crec que resulta molt suggerent la carta del papa Ormisda, dirigida a l'arquebisbe de Tarragona, Joan, del 517, en el que parla dels clerici Graecorum, dels clergues grecs que estan a la província tarraconense. És un text publicat per Delamo, Gomà i altres autors. Flores explica que d'aquests clergues es van adoptar moltes cerimònies que a la llarga influeixen en el canvi del ritus mosàrab. No és l'únic cas documentat de clergues arribats d'Orient. La famosa inscripció avui perduda d'una taula de Tarragona recorda l'origen alexandrí d'un clergue anomenat Esteve, Estebes Alexandrinus. Comptem amb la famosa inscripció i no menys controvertida de la Beata Tecla de Tarragona, d'origen egipci. Perfecte. L'Orient Mediterrani també va ser un pol d'atracció per a peregrins que a partir del segle IV visitaven llocs de culte d'Egipte, com el temple dedicat a Santa Tecla, a Seleucia, a Síria, i el santuari de Santa Tecla a les proximitats d'Alexandria. Aquest darrer era a prop del monestir de Sant Menes, a Abomina, a la zona del Mareotis. Els miracles obrats per Mena i Tecla van convertir els seus santuaris en importants centres de culte a l'Església copta al segle VI, i per aquest motiu es conserva un important testimoni d'Ampulae amb la representació de Sant Menes i Santa Tecla. Un exemple és aquest del Museu Bíblic de Tarragona. És a dir, es visitaven aquests llocs de culte. Ahir parlàvem de Sant Manat, de Sant Menes. A mi no em sembla casual que hi hagi un temple, una basílica, no sé si és documentada, segle V-VI, a Sant Manat, dedicada a Sant Menes. És a dir, es viatjava. Per tant, el comerç i el viatge a aquests llocs de culte i d'Egipte i Síria possiblement van afavorir el coneixement i la recepció de determinats temes, sorgits després de les querelles herètiques que van assolar l'Orient. I vaig acabant. Tota imatge té una font, ja sigui litúrgica o ja sigui visual. I tota imatge té una funció. Per què aquest programa iconogràfic de Terrassa? Jo crec que en el cas de Terrassa probablement va comptar amb dues. Compta amb una font litúrgica i amb una font visual pel coneixement d'aquests temes de l'Orient mediterrani. Però quina és la funció? Amb quina finalitat es concebren aquests cicles pictòrics? En aquest sentit, jo crec que les pintures de Terrassa probablement són concebudes com a resposta a l'heretgia arriana que assolava la península ibèrica, de la que em parlàvem ahir, i que essencialment nega la natura divina de Crist. Tot i que la doctrina d'Arri va ser condemnada al Concili de Nicea el 325, a Occident va gaudir d'una gran popularitat entre els pobles germànics, com els visigots. La península ibèrica no es va mantenir al marge d'aquests conflictes herètics nascuts a l'Orient bizantí, encara que arriben més tard, arriben als segles V, VI. Diversos arguments ens obliguen a reconsiderar la magnitud del conflicte i, sobretot, a plantejar que a Terrassa es conserven uns cicles dogmàtics contra aquesta heretgia arriana. Bé, el primer argument és el Cris Emmanuel. Cris Emmanuel, Déu amb nosaltres, el qual es posa de manifest aquesta natura divina. Tanmateix, crec que els absis de Sant Miquel i Santa Maria, contràriament al que hem fet fins ara, no poden ser llegits de forma independent, sinó que formen part d'un mateix programa dogmàtic. Si a Sant Miquel es posa en relleu la natura divina de Crist, en glòria, a Santa Maria trobem la manifestació de la humana a través de diverses escenes de la passió. Tampoc em sembla casual que hi hagi la representació de la Verge Theotokos, la Verge entronitzada, un títol concedit al Concili d'Efes amb un objectiu molt clar, proclamar que Jesús és completament Déu i humà. Per tant, amb dos cicles posarien en manifest la doble natura de Crist. Al fil d'aquesta idea, crec que la dimensió del conflicte arrià potser ha sigut minimitzada, i comptem amb arguments per pensar que realment va existir als segles V i VI. En primer lloc, durant 37 anys, els arrians van prohibir la celebració de concílics de l'Església Catòlica a Hispània. Després del concili de València, al 549, els bisbes catòlics no tornen a reunir-se fins al regnat de Recaret, que es converteix al catolicisme al 589. Sabem que es van celebrar 9 sínodes catòlics entre els anys 506 i 549, però no es documenta cap en els 37 anys següents. En el Concili de Toledo, del 589, Recaret aixeca la prohibició i reconeix la prohibició. És a dir, aquest conflicte
realment va existir. En segon lloc, les autoritats catòliques descriuen el regnat d'Agila com un regnat opressor, i posteriorment Leugivil és acusat de perseguir catòlics del seu regne, i fins i tot va expulsar els clergues no arrians de les ciutats que estaven sota el seu poder. L'exemple més evident és el famós Juan de Víclaro. Juan de Víclaro és un personatge que es forma a la cort, o passa uns anys a la cort bizantina, es forma a Constantinoble, torna, l'expulsen, està aquí a la Tarraconense, acaba sent bisbe de Girona i precisament el trobem al Concili d'Ègara al 615. És una figura que jo crec que en podem treure més partit. En tot cas, en un context en què la polèmica està viva a la península Ibèrica, en ple segle VI, és lògic pensar que s'utilitzés una iconografia creada ad hoc a Orient per lluitar contra les heretgies i subratllar la doble naturalesa de Crist. I d'aquí que s'utilitzin models orientals, és lògic, com hem vist a Bagwit, a El Mualaca o a Kubet el Hawa. I amb això arribem a la fi del viatge. Aquest marc històric i artístic que he exposat en aquesta ponència cal afegir les noves dades arqueològiques, historicoartístiques, tècniques, epigràfiques i que semblen confirmar aquest marc que jo he traçat del segle VI. D'una banda, les excavacions arqueològiques han permès fixar definitivament, jo crec que aquí sí que no hi ha cap dubte, i ahir l'Antoni i la Gemma ho van demostrar, la seqüència constructiva de la Seu d'Ègara. És un conjunt que es comença a construir al voltant del 450 i que al segle VI hi ha una reforma en la qual l'absis pren la configuració actual. En relació a aquesta hipòtesi de datació, jo penso que és important subratllar que l'any 80 l'arquitecte Joan Ambròs du a terme diversos treballs de consolidació sota la teulada de l'absis de Santa Maria i troba tota una sèrie d'àmfores que van ser analitzades i que, si no m'equivoco, la datació és 550, al voltant dels 700. És unes àmfores situades a l'absis i que això és un argument a favor de la hipòtesi constructiva que plantegen l'Antonio i la Gemma. Al dictamen arqueològic cal afegir les dades aportades per restauradors i epigrafistes, restauradors que han treballat al conjunt i que suggereixen aquesta contemporaneïtat entre les pintures i el seu marc arquitectònic. D'una banda, segons la diagnosi de materials de l'església de Sant Miquel realitzats per l'equip de restauradors d'Arcor, no hi ha cap revestiment entre l'arritxo i l'intònaco. He copiat textualment el que diuen els informes. Se han detectado dos tipos de morteros muy similares entre ellos, el de las juntas y el del intónaco. La uniformidad compositiva ens confirma, suggereix, que els diferents estratos pertenecen a una misma època i són contemporanis. És a dir, pintures i el seu marc serien contemporanis. Aquesta hipòtesi de contemporaneïtat entre pintures i marc va ser recolzada per un segon equip de restauradors que van treballar a Sant Miquel i Santa Maria, que el 2004 redacten el projecte de restauració de les pintures de Santa Maria. Aquest diagnòstic sobre uniformitat de morters a les pintures de Santa Maria és confirmat per les anàlisis de Lluís Vilaseca i Núria Guaix del 2004. A partir de los datos obtenidos es perfectamente posible contextualizar en el tiempo que las pinturas son coetáneas de la construcción. Es un análisis puro y duro de morters. Si bé és cert que la similitud física i compositiva entre el morter de les juntes i el morter de les capes de preparació de la pintura no és un argument totalment concloent, repeteixo, no és un argument totalment concloent, però sí que és un indici prou fiable per poder fixar la cronologia de les pintures en el moment de construcció dels absis, és a dir, al segle VI, tal com suggereix l'arqueologia. És a dir, tenim uns mateixos morters a la capa de preparació que les juntes. És un argument prou fiable. A tot això hem de fixar l'anàlisi dels epigrafistes i filòlegs, concretament l'estudi realitzat per Diana Gorostidi i Jordi López, de l'ICAC, que va determinar que al Col·legi Apostòlic hi havia unes inscripcions, uns tituli picti, i segons el seu estudi es tracta de formes pròpies de l'epigrafia paleocristiana d'època visigoda. Per tant, és un argument sumat als anteriors. Aquesta mirada holística que hem dut a terme sobre les pintures la situen en un nou context, el context de la Mediterrània dels segles VI i VII. Els informes tècnics apunten cap a una contemporaneïtat entre les pintures i el seu suport arquitectònic, de manera que haurien estat realitzades en el moment de major esplendor de la Seu d'Ègara, segles
6 o, molt tardà, la data del concili, 615 com a data ante quem. Aquest context sembla el context favorable per a la materialització d'un complex monumental i d'un monumental cicle pictòric com el de Terrassa, que presenta una sorprenent ascendència oriental, així com un fort caràcter dogmàtic, litúrgic i antiherètic, una baula perduda, un missing link, a la recepció de la pintura de l'Orient Mediterrani. Gràcies.